La pensió mitja contributiva a Catalunya en el 2008 va ser d'11.488 euros i el salari mig d'un jove entre 18 i 25 anys a Catalunya el 2008 va ser de 9.621 euros. Del 1999 al 2008 les pensions han crescut un 56% de mitjana, mentre que el salari dels joves ha crescut un 47%, amb el qual el que veiem és que la tendència és anar separant encara més aquesta situació. Aquesta dada per nosaltres el que mostra és una realitat, que és que la discriminació salarial i la situació de precarietat salarial dels joves és una situació que va en augment i que és necessari fer-li front. No podem permetre un estat del benestar i una societat que no permet amb el salari tenir possibilitats d'autonomia, emancipar-se i viure dignament. Nosaltres què hem de reivindicar? Salaris dignes per als joves, treball no precaris per als joves i que els nostres joves actualment tinguin un futur com mínim com nosaltres o millor, si anem a un estat de benestar, si ens vam comparar en Europa, si nosaltres que hem fet, els que avui no estem jubilant en 65 anys o en 62, hem lluitat durant els últims 40 anys per tindre una pensió digna, per dignificar la vida social del país. El que no podem permetre és anar enrere. Com a joves volem tenir un futur, però també volem tenir un present. I en aquesta situació és impossible tenir un present. Estem trencant la lògica de la possibilitat de que cada generació aspirava a viure millor que els seus pares. Estem parlant de les pensions d'avui, però també parlem de les pensions del demà. I amb aquesta situació cada cop serà més complicat que el sistema funcioni. En aquest sentit, volem fer una crida a la revisió de les condicions salarials de la gent jove i aquesta dignificació d'aquestes condicions laborals i salarials específicament.